La classe de la Paz, quan els altres nens jugaven a casa seva, en silenci, clandestí, feia sabions de dues puntes mentre sonava com un rosari, lluny, la taula de multiplicar. 5 per 7, 35. La repeties, veu monòtona, doblecs precisos sota la taula. Part de la condemna, quan 7 per 4 són 28, i no sembla que avancis, no. Però l'avió pren forma i bicèfal, gairebé enllestit, ha de respondre al vol del 9 per 7, 63. Sense equívoc aparent, tot anava a la perfecció. L'escola solitària, fantasmal. El cirerer fruitava el mes de juny, voltants de Sant Joan. 3 per 4, 12, els apòstols que marxaven a l'erm i no tornarien mai més a estimar de tant d'amor gastat en abstraccions. El mestre va decidir-se a treure'ns fora de la classe i collir les cireres roges, més dolces que àcides, regals del suspens. Pensaves en el privilegi de l'aire del capvespre net, amb els crits d'orenetes impertinents del 9 per 9, 81, més 9 dies per preparar el setembre, i sol, fent l'examen sense cap resposta, aspirant al zero definitiu i pobre. Tan sols pensaves en això, i en com es penjava l'avió de dues puntes a la branca més alta del cirerer, en aquest cas la figuera.